És possible aconseguir totes les samarretes d'una temporada a meitat de preu? La resposta és sí. Aquesta setmana he completat totes les samarretes del Barça de la temporada passada. Em faltava només aquesta i ja l'he aconseguit. Ara us diré què m'ha costat cada una i us dic que sí que és possible trobar-les noves amb etiquetes de segona mà a meitat o menys de preu. La primera, la segona i la tercera han estat comprades noves amb etiqueta de segona mà. La quarta sí que va ser un regal i per això m'ha costat 0 euros. Podríem haver-la trobat igual que hem trobat aquestes. La primera la vaig comprar al setembre, o sigui, pràcticament la samarreta era nova i em va poder durar tota la temporada i vaig pagar 62 euros amb enviament inclòs. La segona també la tenim nova amb etiquetes i la vaig comprar per 53 euros. La tercera l'he comprat aquest mes de juny, també nova amb etiquetes per 50 euros. Aquesta sí que me la van regalar, però també l'he pogut trobar per internet. Així que entre les 3 samarretes que he comprat jo he pagat uns 160 euros. Pràcticament el que val una samarreta d'aquestes noves. O sigui, he pogut comprar les 3 per més o menys el preu d'una samarreta. Així que si esteu atents i busqueu, les podeu trobar i surten noves amb etiquetes. Així que a vegades no cal deixar-se els 115 euros que val a la botiga i si aneu buscant es troben i podeu vestir original sense gastar-vos el preu que us pot pagar les tendes. Com ja sabeu, jo cada any me les agafo buides, aquesta la vaig estampar. Si les voleu estampar heu d'afegir 15 euros més al preu de compra, que és el que et cobren a la botiga del Barça. Ens veiem al pròxim vídeo.